Bé, us volem convidar des de la ràdio a la festa, doncs, o al concurs de karaoke que al llarg del mes d'agost hem anat anunciant per la sintonia de Ràdio Olot. En què consisteix això? Doncs en un concurs de karaoke, un concurs habitual, doncs el que sempre es fa, però amb una particularitat. En aquest cas és que totes aquelles persones que vulguin participar ho podran fer, interpretar la cançó que vulguin, però amb una banda en viu i en directe. És a dir, que no serà un karaoke amb la música ja enregistrada, sinó que tindrem una banda de 5 músics que acompanyaran a l'escenari a la persona que participi. Al llarg d'unes setmanes hem obert doncs, el nostre correu electrònic per tal de que els nostres oients es vagin apuntant. Hem tingut doncs, moltes inscripcions, però també hem de recordar que si teniu ganes de cantar a última hora, us heu decidit, doncs mira, el diumenge veniu al capdamunt del Firal, que és on hi ha l'escenari del All Star Karaoke, i us convidem també a que canteu. Aproximadament el concert, per dir-ho així, tindrà una durada de 2 hores i també hem de recordar que hi haurà premis per als 3 primers guanyadors, és a dir, per als 3 millors. Premis com unes estades a Andorra, també a l'Hotel Riu d'Olot, diferents àpats. Bé, això ja ho explicarem el dia del concert, que recordem és el diumenge a partir de les 11 de la nit i al Firal. Us esperem a tots.